El valor afegit que porta la meva feina a l'atenció a la ciutadania és el de transmetre confiança perquè les persones se sentin ben ateses a l'hora de transmetre'ls seguretat de que rebran la millor assistència sanitària possible. El meu paper dins de la unitat és buscar espais de confort i benestar als petits pacients. Col·laboro en gestionar els pallassos, mags, ludoteques i biblioteques mòbils i els actes lúdics. La tramitació de les reclamacions i de les segones opinions mèdiques per tal que l'usuari obtingui una resposta amb la major celeritat possible. Una de les meves funcions és l'acollida de l'usuari a la unitat. Procuro empatitzar en la seva situació, escolto i també aporto eficàcia en la gestió que tinc encomanada. Treballo a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Soc administrativa de la Unitat d'Atenció al Ciutadà des de fa 30 anys. M'encanta la feina que faig, sobretot perquè m'agrada l'acolliment al ciutadà, escoltar, informar i ajudar-los. Sovint els pacients o familiars venen molt angoixats demanant ajut i des del meu lloc de treball contribueixo a donar confort i augmentar el seu grau de satisfacció. Treballo a l'Hospital Vall d'Hebron, a la Unitat d'Atenció al Ciutadà. Com a administrativa sanitària, el simple gest d'escoltar i de fer que els usuaris se sentin ben acollits fa que sovint em senti recompensada, només per veure la satisfacció que la meva feina ens ha aportat. Això per a mi ja és un premi. Trobo que un element important és oferir un espai d'escolta activa i empatia cap a l'usuari per tal de buscar conjuntament alternatives que siguin viables a la seva dificultat. Bé, doncs el valor afegit que crec que aporto és que intento millorar la meva atenció i és per aquest motiu que m'interesso en fer cursos de formació relacionats principalment amb les habilitats comunicatives i d'altres que em puguin donar eines en aquest sentit. Bueno, el valor afegit que crec que aporto treballant cara al públic a l'hospital és el coneixement de l'àrea on treballo i també una personalitat afable que fa que pugui ajudar millor als ciutadans. Atès que faig una atenció directa amb el pacient a una finestreta on rebo gran varietat de sol·licituds, el valor afegit que crec que aporto és que intento transmetre confiança i mostrar interès, perquè el pacient entengui que faré tot el que està a les meves mans per ajudar-li. El valor afegit que m'aporta la meva feina, tant en la vessant professional com en la personal, és, com a servidora pública, a poder contribuir en el compliment dels drets i deures dels ciutadans en relació amb la salut, en el respecte a la dignitat de les persones i en la millora de la qualitat de l'atenció sanitària. Al mateix temps, m'ha enriquit el poder col·laborar i gestionar el voluntariat en el nostre hospital, un gran capital humà. El valor afegit que crec que aporta la meva feina és empatitzar amb l'usuari i ser receptor de la seva problemàtica i, a la mesura que en sigui possible, reconduir-la i donar-li una solució. També ens ajuda a mediar entre l'usuari i el professional per tal que es garanteixi el compliment de la Carta dels Drets i Deures. Gràcies a l'experiència i bon coneixement del funcionament global de l'hospital i de l'entorn sanitari i no sanitari, em permet resoldre la problemàtica sorgida del dia a dia, agilitzar processos i oferir solucions a la ciutadania.